veiem molt positiu la gestió que està desenvolupant-se en el complex poliesportiu d'Eduard de la Torre en la gestió pública. I de fet, ahir ratifica en els números que s'han donat dels últims anys, des de que inclús quan es va iniciar aquesta gestió pública, que vam rescatar el que era la gestió privatitzada del Partit Popular, ahir es demostren en aquests números que, tal conforme teniu, que des del primer moment han sigut un resultat positiu en el qual sí que ens donem fe de tot el que nosaltres comentàvem de que la gestió podia ser pública. Podem dir que per part de la bona gestió que es fa en la bona planificació, en el que és les instal·lacions, que tenim unes instal·lacions en un entorn immillorable, que tal conforme refleja el que és el complex, i com no, dels bons professionals que tenim que fan que les activitats siguin molt amenes i en la qual la gent participa molt i per tant pues, tinguem un número que deshabituals, des que són abonats de la instal·lació i que cada volta poden gaudir i disfrutar més de l'estat de les activitats que fan els nostres tècnics i els nostres professionals, com de les instal·lacions. Hi ha un material que sí que va un gasto corrent, que refleja en el pressupost, i n'hi ha altres que contemplen que són tipus d'inversió. Con lo qual, el tema de l'amortització, cada any va amortitzant-se una quantitat que això ja directament pues, ho fan els tècnics tant des del centre d'esports com després des del propi ajuntament, que és, ho fa el cap del departament, que és el que executa el pressupost municipal. Ahí estan les xifres i es pot veure. Tal conforme estem veient el que és la gestió pública, repeteix, la gestió pública, i nosaltres ho creem, per tant, de que podem gestionar públicament i donar els nostres serveis als nostres ciutadans, veïns i veïnes del coll, en millor qualitat, estem estudiant altres possibilitats. I de fet, jo sé que el govern estem veient les possibilitats en tot el que es puguen, a mesura que podem anar renovant contrats o van acabant-se el que són certificacions que tenim de contractes, i el poder anar ampliant el que és la gestió pública, perquè este govern, torno a repetir, sí que s'ho creu, i de fet, així no, en la primera demostració que hem tingut, o en la primera oportunitat que hem tingut de poder gestionar el públic, des que vam tornar al govern, com pugui ser el complex poliesportiu de Eduard de la Torre, ahir demostren les nostres situacions.